avall a la platja m'aportava qualsevol veí i bueno, una cosa meravellosa. I llavors jo aquest record el tinc tan present i a vegades pensant-ho m'emociono. És un barri viu, és un barri actiu, és un barri que lluita per poder. La Barceloneta, com havia dit abans, no és que era un poble, era una casa gran. I la porta oberta. I la porta oberta de la casa. El meu pare era un entusiasta de la Barcelona. Llavors, clar, a mi em va inocular, en certa forma, aquest entusiasme. I sempre m'havia dit que jo em tenia que retirar aquí. Mira d'encertar. I aquí estic. Jo torno a insistir en que el C de la Barceloneta marca. Bé, la història de la Barceloneta és molt important perquè al 1500 l'aigua de la platja arribava fins a l'església aquesta que hi ha aquí, Santa Maria del Mar, que ja han trobat, a fer vivendes, han trobat, diguéssim, la paret, el mur que dividia Barcelona, que era tot tinglat. Llavors, aquesta data, 1500, van posar les pedres del port, que volia fer el port, i llavors l'aigua que venia d'aquí, llavors anava i deixava la sorra, i la sorra, allà hi havia una illa de maians, més amunt, i llavors la sorra es va posar tot per allà, i llavors va anar cap aquí, i aquesta sorra va fins a Verdun, no me'n recordo, va fins allà, però llavors, ara, la Barceloneta està sobre un puesto que abans era mar. Era un barri mariner, inclús hi havia molts embarcats que, clar, feien viatges a vegades de 2 mesos, a 3 mesos, i, clar, arribaven, volien veure la família, no podien estar, per exemple, desplaçar-se en un barri, abans no havia els mitjans com els tenim ara, i llavors, clar, van començar a especular els pisos d'aquí, van començar a fer el que serà el barri. Si observeu aquí els arcs de les finestres i de les portes, hi ha aquest aplic, diguem-ho així, i això és que correspon a una casa vella, antiga. I fixi que és en el primer i segon pis, però a partir del tercer ja no existeix això, perquè aquí és on van començar a aixecar sobre les cases velles. Els seus pisos es van convertir en quarts de casa, són de 32 metres quadrats, no n'hi havia una altra solució que quan es rentava la roba, quan encara continua avui en dia, es posaven els balcons, s'estenien els balcons. Fa bastants anys l'Ajuntament de Barcelona va voler treure que no es posessin al balcó perquè feia mal efecte de cara a l'estranger, i no ho van aconseguir perquè dintre de les cases no n'hi ha lloc on estendre les cases. S'ha d'estendre els balcons. Ha quedat aquí com a espècie de monument, diguem, de la fàbrica de la maquinista terrestre i marítima d'aquí. I això d'aquí és una de les xemeneies que també va quedar com a monument. La maquinista era un lloc que anaven a treballar la gent gran
i nosaltres passàvem de la maquinista. Passa que aquesta zona era una zona industrial. Era zona industrial, però tot això era una zona industrial. Tot Llavors, clar, van muntar la fàbrica aquí. I què feien? Feien locomotores, feien motors, feien vaixells inclús i tal. Trens. Sí, perquè el primer tren que es va fer va ser a Mataró, Barcelona, que va vindre un indiano d'allà, d'Amèrica, i va fer el tren, que ho va pagar ell, i això ho va fer aquí la maquinista. Abans m'agradava tal com era la Barceloneta, la gent i tot com era, però ara ja estem en el segle XXI. Llavors ja tenim diferents coses, ja no podem viure com abans. No teníem nevera, no teníem infinitat de coses, eren feliços, però no per això tenim que dir que ara el que tenim nou no és bo. Ara m'agrada, també. Tenim el Cine Marina. El Cine Marina i l'altre. I el Barcino. I el Barcino. Que ja feien dos pel·lícules. I teníem el teatre també allí per popular dels col·legis. A la fraternitat n'hi havia teatre. Sí, hi havia moltes coses. A l'edifici de la fraternitat, a baix, era fraternitat. Es venien productes per la gent que no podia. La primera planta n'hi havia un teatre i a la segona planta n'hi havia un gimnàs. Bueno, aquí estem a lo que era el carrer Maquinista, que hi havia unes vies de tren que anaven des de l'aeroport fins a la terrestre i marítima. I per aquí entraven el tren i les vies que anaven així. I aquí al mig hi havia una rotonda on girava segons quin... El tren no, segons el vagó, i entrava que aquí dintre hi havia la fàbrica de la farinera. Buidava o omplia el que tingués de la farina, tornava a sortir, l'enganxaven, donava la volta i baixava una altra vegada a port. Després, quan va tancar la farinera, en el seu temps, aquí llavors van fer un cine, que es deia el Cine Barcino, en el qual hem passat els joves molt bons ratos. Gràcies a les Olimpiades van fer aquests pisos perquè no els veiessin que la Barceloneta és un barri de cases baixetes i llavors van fer aquest barri i igual que el doctor Iguadé, un Bitlló, va fer uns blocs grans allà, macos. El que trobo a faltar de la Barceloneta són els xiringuitos, que això sí que és una bestiesa enorme que van fer. Perquè Xiringuito i Barceloneta era un binomi. I ara els van treure tots, per què? Perquè van fer la Vila Olímpica i tot això. Doncs deixa els xiringuitos. Agafa els xiringuitos i actualitza'ls. Actualitza'ls. No tanta fusta com hi havia abans, si vols. Però mira, ara les coses han canviat. Ja, i canviaran, perquè jo vaig anar amb cotxes de gasolina i avui van amb cotxes elèctrics. Però vull dir que això forma part de la geografia de la Barceloneta, els xiringuitos que hi havia a la platja. A mi m'encantava. Deixa'ls. El turisme que ve aquí ve per veure el típic d'aquí. Sí, però el que volien fer és una platja més gran, i ho van fer. I va ser també el passeig marítim per dalt. Tot això estic d'acord, però deixa els xiringuitos. Que pots dir una cosa, els xiringuitos van desaparèixer no per fer el que n'hi ha ara, per fer el passeig marítim. És més antic que l'any 92. Jo era un criu quan em van fer el passeig marítim. Aquí hi ha un esqueleto de mostra de les bombones de gas que guardaven el gas a la fàbrica del gas que és aquí. I n'hi havia tres d'aquest tamany. D'aquest tamany. I a la Barceloneta n'hi havia molta por de que petés. Això a mi m'ho han dit. N'hi havia molta por de que petés.
I en l'any 68, que va ser l'any que jo me'n vaig anar a l'Emili, vaig vindre d'un permís i em van dir has tingut sort, has estat a punt d'explotar tota la Barceloneta. I estem parlant de l'any 1968. I van tirar caixes i, bueno, per tirar la maquinista i la fàbrica del gas. I, bueno, també van tirar el port, però aquí pagava el pas, la Barceloneta. Jo vivia al carrer de l'Havana, que ja no existeix, donava la volta per aquí i venia a aquesta porta on m'esperava el meu pare, que treballava a la fàbrica del gas, i li portava cada migdia la fiambrereta. Les relacions que teníem abans, les famílies, la gent... Que era una família. La Barceloneta era una família. I per tant, entraves, sorties de casa i el que t'he dit abans. Escolta, Carme, passo per casa teva que necessito un parell d'ous. Els tens? Sí, no, doncs no els tinc. Però això s'ha perdut, Però tot això s'ha perdut com a conseqüència de l'evolució del turisme que hem portat cap aquí. I la televisió. Abans no hi havia televisió i la gent sortia al carrer i parlava amb els veïns. I amb la televisió la gent es va tancar dintre i amb els jocs ara els nens tampoc surten al carrer. Nosaltres jugàvem al carrer i ara estan tancats dintre perquè tenen jocs. I el que hauríem de fer, jo per exemple tinc la idea de que els nens i els joves havien de fer grans espais perquè poguessin jugar a Iden, a Churro de Mangas, a la Peonza, tot això perquè estan tancats a dintre i això no és bo. El que vivia a la Barceloneta, quan anava, ara ja ho estic dient, a Barcelona, jo quan anava a comprar les sabates a Can Sagarra, vamos a Barcelona a comprar les sabates a Can Sagarra. Però això té la història, perquè quan es va fer la Barceloneta, la Barcelona estava protegida amb una gran muralla. I llavors Barcelona era fora de la muralla, era fora de Barcelona, i llavors quan van fer aquí els veïns no eren de Barcelona, era com un poblet fora de Barcelona. Bueno, és el que passava amb Gràcia, el que passava amb Sarrià, el mateix. Jo conec gent de Sarrià, que deia, on vas a casa? Vaig a Barcelona. Però tu estàs a Barcelona. No, nosaltres som de Sarrià i anem a Barcelona. Jo vaig viure aquí l'any 52-53 perquè hi havia una caserna de cavalleria i a la part esquerra estava tota derruïda i a la part dreta hi havia totes les naus i llavors amb llençols i mantes van posar les famílies dividides i allà vam viure 2 anys, aquí. No hi havia dutxa, no hi havia res i tu et dutxaves quan plovia perquè no hi havia manera. Hi havia un pati molt gran i a aquell pati hi havia una font, una higuera. I llavors la gent va agafar l'aigua allà per rentar-se, per rentar els plats, per això, però no hi havia res. I jo d'aquí, per això tinc records molt macos de la Barceloneta, i per això fa 20 anys jo volia canviar de pis i vaig tenir l'oportunitat d'anar a un pis de l'Ajuntament, del Patronat, i em van dir a Barceloneta, Horta o Poble Sec? I vaig dir Barceloneta. I vaig tornar aquí i estic molt content. Ara què passa també amb els nostres fills? Què passa? Se casen o se'n van i se'n van a un altre barri. Quan la gent gran com nosaltres no estiguem aquí, conforme anem desapareixent, no venen aquests fills aquí. És que és lògic. Llavors, què està passant a moltes carrers? Que hi ha finques senceres, que ja la gent s'ha anat, s'ha mort, patatim, patatom, les han comprat i ja són apartaments. I jo veig al futur un tipus, una zona que està molt ben situada y que aquí poco a poco pues todos serán de estos que se llaman apart hotel, platja, algun que tindrà més dineret se podrà comprar un pis i viure hippie per aquí. Doncs aquí, en aquesta plaça, anteriorment
aquí al fons, davant del que és el mercat, havia un col·legi que se deia l'Ajuntament. Llavors, a la part trasera, mirant al mercat, estava la Guàrdia Civil, estava l'ambulatori, estaven els serveis del barri. I llavors, a la part davant, era escola. I llavors aquí és on veníem a fer si hi havia una festa o no n'hi havia, aquí se celebraven els events més importants per agafar gent. O sigui, era un lloc que era quasi, es pot dir, el centre de la Barceloneta. I sempre s'ha dit la Repla. Té un altre nom, però per nosaltres, des de petits, ha sigut sempre la Repla. Hi ha una massificació de gent per la nit, juerga, amunt, avall, la gent no descansa, i hi ha falta una miqueta de respecte a tot això. Això, abans sí que sempre hi havia alguna persona que s'emborratxava, perquè abans hi havia molta gent que bevia, però era un mínim, i cada un, cases petites, però se podia dormir. Ara és impossible. A més, amb tros, i a banda de la xaranga que t'organitzen, és els numerets que t'organitzen. Que això és una cosa que jo penso que l'Ajuntament és sí. No sé si ara ja més han parat una mica. No creguis, no. Jo trobo que hi ha massa gent. Exacte, no, perquè, aviam, l'Ajuntament ha descobert que Barcelona té mar. Sí. I hem dit, hòstia, tenim mar, doncs vinga, explotem el mar. Per què? Des que vam fer l'Hotel Vela, que jo no l'he vist tu, però clar, on està l'economia, que aparteu-se, és que hi ha una colla de gent d'allà, de l'Hotel Vela, que se'n van fins al casino i van amb els seus Ferraris, amb els seus Tomasos i cotxes així. Però tot això, no, això no. I que em perdoni, que agafin el Vela i el fotin aquí, en el Port Olímpic. Has de comptar. No l'han de fotre aquí. Que no només hi ha aquí hi ha 4 hotels de 5 estels. 4. I n'hi haurà més. O sigui, que dir, en un barri tan petit, en un barri 4 de 5 estels, Estela, hi ha molta gent rica que ve aquí, molta. Els quarts de Grassa, amb els preus per metre quadrat, és el barri més car de Barcelona. Aquí. Però encara serà més car. Oh, i tant! I els quarts de pisos venen per una quantitat Però a nivell de lloguer, És a dir, si serà gent que vindran aquí a passar un cap de setmana, 3 dies, 4 dies, és l'única manera de que en puguin treure calés. Però tal com va al barri, la gent de la Barceloneta desapareix.